Demà és el darrer dia d'aquestes operacions aquí a Sa Coma. Hi participen 30 efectius i 10 vehicles vinguts de Mallorca. Durant aquesta setmana han realitzat reconeixements d'itineraris i indrets, fent marxes a peu i en vehicles per tenir un millor coneixement del terreny, així com detectar punts sensibles d'interès militar. Han realitzat pràctiques de sanitat tàctica, és a dir, una primera atenció mèdica en combat o accidents. De fet, la darrera intervenció d'aquests homes va ser per mort de la dana ara fa una setmana a l'illa de Cabrera, on van evacuar 61 persones i van realitzar un rescat a la mà. En casos de que pase algo o demás, tener ya claro puntos de reconocimiento ya establecidos para ya tener un planeamiento mucho más preciso. De la isla de Cabrera y con Soldado Gómez organizamos lo que es la evacuación directa de playa a coche. Eran 61 personas, los que más dinámicos vi los mandé al barco directamente, y a la gente, que incluso había gente que iba descalza o que había perdido material de calzado, los metimos en el vehículo.